Hola a tothom, en aquesta sessió m'agradaria comentar-vos la diferència entre els dos sistemes de particionat de disc, MBR i GPT. Recordeu que un disc necessites tenir una taula de particions i a partir d'aquí dividir-lo en aquestes particions per poder ser utilitzat i tenir com compartiments estancs on guardar la informació amb diferents sistemes de formats de fitxers, per exemple. Llavors, MBR és el que, diguéssim, de tota la vida s'ha utilitzat, no? És el més antic, està associat a l'arranc amb la BIOS del sistema, i GPT és el sistema de particionat més nou, més recent, que està associat amb el sistema UEFI. En lloc de BIOS, doncs, utilitzar la UEFI, que és el sistema de firmware d'arrencada que majoritàriament els sistemes a dia d'avui doncs, estan utilitzant tots. Amb MBR un disc només pot tenir màxim 4 particions. Són 3 particions primàries habitualment i una d'extesa on hi pot haver diferents particions lògiques, amb diferents unitats de disc, per exemple. En canvi, GPT no té aquesta limitació. Pot tenir doncs, diferents número de particions en funció del sistema operatiu. Per exemple, els Windows màxim serien 128 particions en un disc. També cal tenir en compte que MBR no suporta discos de més de 2,2 teres, en canvi GPT no té aquesta limitació. Llavors, veient aquests dos esquemes d'aquí, de l'estructura d'un disc amb MBR, i aquest el que es coneix com el Master Boot Record, el primer a l'inici del disc, i a partir d'aquí venen les diferents particions, no? Com hem dit, 3 de primàries i una d'extesa. Dintre d'aquest MBR, d'aquest Master Boot Record, hi ha el que és el Master Boot Code i després la informació de les 4 particions que permet tenir el disc, com que són 64 bytes i cada informació de partició són 16 bytes, per tant, doncs, com a molt són 4 particions. Val? Llavors, GPT canvia l'estructura del disc. Guarden un primer sector que és per mantenir la compatibilitat amb MBR. A partir d'aquí hi ha el sector, el header de GPT, que seria aquest número 2 d'aquí, la taula de particions que té el disc en GPT, i després ja vindrien les particions pròpiament. I a diferència, per exemple, d'MBR, GPT té un backup al final del disc. És a dir, que en cas de que aquests sectors d'aquí de l'inici patissin algun problema, doncs hi ha aquest backup que és capaç de recuperar la informació. Això MBR, per exemple, no ho té. Llavors, si això ho mirem amb sistemes, aquí tinc dos Ubuntus. Aquest d'aquí és un Ubuntu 22.04 i aquest és un Ubuntu 20.04. Per què us dic aquesta diferència? La distribució 22.04 ja està instal·lant el disc amb GPT. Veieu? Aquí ens està dient que el disk label, estic fent servir la comanda fdisk sobre el disc que té aquesta màquina, ens està dient que és GPT. En canvi, a l'Ubuntu 20.04 ens està dient que el disc és 2, que és igual a MBR, el sistema antic de particionat. Llavors, fixeu-vos, si fem aquest fdisk, aquí veiem clarament la diferència. Dir-vos que aquesta màquina d'aquí és una màquina que té dual boot, té un Windows i té un Linux. I aquesta d'aquí només té un Ubuntu, només té un Linux, perquè veureu la diferència. Llavors, veieu, aquesta és la part que està muntat amb GPT, no? Tenim la primera part, la primera partició, que seria la compatibilitat amb MBR, que realment no es faria servir, i aquesta segona part d'aquí, aquest fsystem, aquesta partició, aquí és on hi ha guardada la informació de boot dels diferents sistemes instal·lats en aquesta màquina virtual. Després, a partir d'aquí, hi ha la partició 3, en la qual jo vaig muntar-hi una home d'aquest Ubuntu, que és aquesta d'aquí, que està muntada sobre l'SDA3, i a l'SDA4 hi ha el sistema arrel, la partició arrel d'aquest Ubuntu. Veieu? I després hi hauria dues més, que és les on tinc instal·lat el Windows, les 5 i les 6, amb una de reservada i la informació del sistema Windows 10. Veieu, aquí hi ha el sistema de particionat amb GPT, començant per la partició 1 i anar pujant. En canvi, què passa amb l'antic MBR? Doncs fixeu-vos, hi ha l'SDA1, que és la partició de MBR d'arrencada, l'SDA2, que seria la partició extesa, i sobre la 5, que és una partició lògica, s'hi ha instal·lat el Linux sobre aquesta partició extesa, perquè veieu la diferència de particionat entre una màquina i l'altra. Llavors, aquí igualment, veieu en aquest cas, el boot, el /boot, està muntat sobre aquesta partició d'aquí d'arrencada, que la marca com a arrencada.
Llavors, una de les diferències també és que amb VirtualBox, en aquest cas, amb la màquina que si estem utilitzant UEFI, que és el cas d'aquesta màquina, si ara l'apago, la reiniciaré, quan inici en VirtualBox, si apretem ESC, si quan reinicio apreto la tecla ESC, veieu, em surt el que seria el menú de UEFI. I aquí tenim una que és el Boot Manager. El Boot Manager, veieu, aquí sí que m'està detectant que aquest sistema té instal·lat, que aquesta màquina virtual té instal·lat dos sistemes operatius. Un que és Ubuntu i un que és el Windows Boot Manager, que seria el de Windows. I aquí a la dreta veureu precisament el que us deia, que dintre de la partició 2, que és la que tenim els EFIs, dintre d'aquesta partició EFI va guardant diferents .efi, que són els fitxers de la configuració perquè pugui arrencar el sistema, i en aquest cas és efi/Microsoft boot mg/fw.efi. En canvi, si vaig a l'Ubuntu, tinc efi/ubuntu shim-x64.efi. Què vull dir? Que això és una diferència respecte al sistema amb MBR. Aquest boot manager que porta el propi EFI ens permet seleccionar quin sistema volem arrencar. Dir-vos una cosa, quan estem utilitzant EFI, que per cert, per utilitzar EFI en els paràmetres de la màquina, aquí a sistema ha d'estar activat, ha d'estar chequejat aquest activa EFI, si no, no ho fa. Doncs quan fem això, VirtualBox té un bug que no et deixa escollir l'ordre de boot, és a dir, si ara poso un CD en aquesta màquina no em farà ni cas, perquè anirà directament a arrencar des del disc que està instal·lat al sistema. Com podem solucionar això? Doncs amb aquest Boot Manager. Doncs aquí, jo ara per exemple, es podria escollir que arrenqués des d'aquest, ara perquè no tinc cap CD muntat en aquesta màquina, si no em apareixeria aquí com el CD-ROM. Si ara escollo el Windows Boot, doncs veureu que vaig directament a arrencar el sistema Windows 10 que tinc instal·lat en aquesta màquina. Ho dic perquè és una de les diferències. En el cas de MBR, aquí sí que ens funciona l'ordre d'arrencada. Aquesta informació de boot no està dintre del que seria la BIOS, els dos sistemes instal·lats, només hi pot haver un sistema d'arrencada amb MBR, que habitualment és el de Windows o és el grup de Linux, i per això aquesta és una altra de les diferències entre els dos sistemes. Simplement us volia fer aquest vídeo per comentar aquestes diferències entre un sistema i l'altre. Doncs fins aquí. Moltes gràcies.